acompanyem. La seva veu, la seva feina i el seu compromís van ser silenciats, invisibilitzats i en massa ocasions castigats. Però avui així estem, per retornar-los l'espai que els correspon, la història, i també per recordar-nos a totes i a tots que la lluita continua. No podem parlar de drets sense recordar que han sigut aconseguits amb esforç. No podrem parlar de justícia sense entendre que ha sigut guanyada amb suor i sacrifici. Les dones de l'ideal femení sabien que no hi havia llibertat sense igualtat. No hi havia progrés sense la veu de les dones. I avui, al costat dels seus familiars, dels seus companys i companyes i de totes les persones que compartim els valors d'igualtat, justícia i dignitat, reivindiquem el seu llegat com a part fonamental del nostre patrimoni històric i social. Des d'ací també volem agrair als professors, professores i a l'alumnat del CRAVE Navites Quart de les Valls perquè aquest any, des de la programació que han treballat d'Igualtat i des de la Comissió d'Igualtat, han fet un estudi dels carrers del nostre municipi, hem pogut veure la comparativa del nom d'homes i el nom de dones que n'hi ha al carrer i la veritat que deixa molt a reflexionar i des de l'Ajuntament mostrar el nostre compromís per agafar totes aquestes idees que ens han donat els xiquets i xiquetes, pegar-los una gran volta i executar aquestes iniciatives que han emprès. Que aquest panell també que presentem avui no siga sols un testimoni del passat, sinó un far que il·lumine el present i el nostre futur. Que les xiquetes que el llisquen puguen entendre que no està escrit en cap lloc que elles hagin d'acceptar més dels que els toca. També que els xiquets comprenguen que la igualtat no és una concessió, sinó un dret fonamental. Que les generacions futures coneguen la història real, la dels qui van lluitar per un món més just. Avui, com a alcaldessa d'aquest municipi, com a jove dona i treballadora, els dono les gràcies a totes elles. A totes les dones que van formar part de l'ideal femení i, sobretot, avui commemorem a les presidentes, però també a totes les vocals, tresoreres i de més càrrecs que en aquestes tres juntes que podem veure en la taula podem anar veient també com havien anat prenent força. Perquè en el joc que me toca diré també que sense un equip una soles no pot fer res. Així que totes elles en el seu conjunt tenen la mateixa importància i la mateixa representació. També donar-vos les gràcies a tots els presents perquè estiguem conscienciats en aquests valors, perquè entenguem que el silenci no és una opció, per l'esforç, per l'exemple que tots mostrem per estar ací i altra volta donar-vos les gràcies i ara sí que m'agradaria que l'aigua no arruïnara l'acte perquè l'aigua és un significat de neteja, de puresa, de que tot torna a renaixer. Així que si a totes elles un estat patriarcal, una societat patriarcal no les va frenar, a nosaltres l'aigua no ens va frenar aquest acte. I si us pareix, anem a fer-ho de forma diferent, però per no trencar un poc la consonància i després llegim tots junts a veure els panells, m'agradaria donar pas als familiars de Vicenta Polo Colàs, una de les presidentes, la presidenta de la primera junta, per si volen dir unes paraules i també commemorar la seva memòria. Gràcies. Moltes gràcies. En primer lloc, a l'Ajuntament, a l'Associació de Memòria Històrica, a l'UGT, als assistents, en nom de la família de Vicenta, he de dir que jo no vaig conèixer a Vicenta, és a dir, biològicament no coincidirem en el temps. Els meus pares es van casar en 1969, mesos després de que va faltar Vicenta. Mon pare és l'últim de 5 fills que va néixer en 1940, quan ella ja tenia al voltant de 42 anys, si no me falla a mi els càlculs. És a dir, ja d'una generació de postguerra que tenen família, aquest baby boom, veritat que té lloc quan s'acaba la guerra i la gent pensa que la fi de la guerra és aquest moment oportú per a poder tindre fills, per a poder planificar la vida d'una altra forma. En molts casos també un tant inconscients de lo que els venia damunt, perquè jo no he conegut a Vicenta, però sí que he sentit parlar als meus pares, a mon tio, als meus cosins que són més majors i sí que he coincidit en ella. I
poca cosa tenim, però bueno, he rescatat un poc de tres característiques que tenia ma abuela. No? En primer lloc, una que pràcticament ells me l'han transmitit sense ser conscients de fer-ho, que és la capacitat de guardar silenci. Però no de guardar silenci per covardia, sinó perquè tenia clares les seues prioritats, que és protegir els seus. És a dir, és l'ideal obrer de seguretat del que m'agradaria parlar, no? Un poc al voltant de lo que és el dia d'avui. Protegir els seus, fins al punt de que jo vaig veure el dia que vau fer l'exposició, que va anar mon pare a veure l'exposició i es va quedar així, ostres, això és ma mare. És a dir, no tenien ni idea de lo que va fer l'abuela. Ni idea. És a dir, una cosa es va salvaguardar fins al punt de que pràcticament els 5 fills no coneixien a sa mare, vull dir, en aquest sentit. La cosa bastant, m'imagino que molt dura, heroica, entenc jo com a pare també, de que tingues que als teus fills no transmitir-los verdaderament el que penses. La segona, la gent que la va conèixer, que era una persona bastant sensata, bastant honesta, és a dir, que sempre quan intervenia, d'alguna forma equilibrava molt l'ambient, no? I per últim, una altra característica que a tots els que he parlat al voltant de Vicenta donava que pensar. Sempre tenia a prop un diari. És a dir, sempre anava amb el diari en la mà, diari per aquí, diari per allà, sempre anava a prop d'un periòdic. I aquesta dona llegia molt. I de fet, jo crec que vull que acabar una anècdota que mon pare me conta de quan ells eren xicotets. En aquell moment eren una família treballadora molt pobra, no tenien de res, i la seva forma de distreure els seus fills i de passar un rato amb els seus fills quan no hi havia que treballar i podien estar tots junts era sentar-se a la vora del foc, no? I diu, i ma mare llegia. I diu, què llegia? Diu, dona igual, ma mare tot ho llegia bé. És a dir, perquè no recorden el contingut de lo que llegia, qualsevol cosa que portara lletres li servia. Era la forma en la que ho feia. No? I entonces era, diguem-ne, un grau d'alfabetització inusual per una dona que va néixer en 1898 i que va morir en 1969. Aquesta generació, jo he estat mirant datos, quan ella hauria acabat el seu període formatiu de lo que fora, que no sé com, ni quan, ni on havia estudiat ma abuela, en els anys 20 l'analfabetisme femení era del 50,4%. I en els anys 30, que és quan elles van emprendre tota la labor organitzativa diguem-ne, per tratar de dotar a la classe obrera d'aquelles coses que necessitava, era del 39,4% la tassa d'analfabetisme femení. Entonces, vull dir, era inusual, i més en un ambient rural, una dona que tinguera aquesta capacitat de llegir i d'escriure. Molt probablement, aquestes coses i allò que no coneixem perquè s'ho va callar és el que la van arrossegar a pertànyer o a impulsar organitzacions de tipus obrer, perquè la gent que estava alfabetitzada era més fàcil que poguera alçar un acte com els que veu ahir, o poguera organitzar un poc, o llegir uns estatuts i fer-los llegir als que no sabien, en aquest sentit. Per tant, i per concloure, jo crec que ella estaria contenta del lloc que s'ha triat, perquè just a una mà tenim el centre de salut, que jo crec que és un dels objectius, de les prioritats que tenien elles com a classe obrera i que nosaltres tenim també, el dret a la salut, que quedaria a un costat, i a l'altre costat quedaria també el dret a l'educació, l'escola, la tinguem, que està a l'altre costat i que estarien en un espai que és representatiu de les 5 necessitats bàsiques de la seguretat de la classe obrera i dels seus objectius, que serien el dret a la salut, el dret a l'educació, el dret a tindre vivenda, el dret a tindre treball i el dret a viure en pau. I dit això, jo volia recordar unes paraules de Walter Benjamin, que ell, per a tot això de la memòria, ell comentava que quan parlem de memòria, la meta és l'origen. I per tant, d'alguna forma, Walter Benjamin connectava cíclicament les etapes, i jo us convidaria per acabar un poc a reflexionar sobre aquests 5 objectius que tenim com a classe obrera, en quin estat s'hi troben ara i com de necessari és que nosaltres
tragam aquestes dones al carrer, tragam, fem aquest tipus d'actes i refresquem la memòria perquè són no qüestions del record i d'antes, sinó retos que se ens plantegen per a atendre el que nosaltres tenim per davant hem d'afrontar en els nostres temps, que cada dia, com dient antes, era més oscur, però ho haurem de fer de forma com ho feien elles, organitzar. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Ens agradaria també donar pas als familiars de la segona presidenta i la tercera presidenta. Elles són Isabel Pascual Martínez i Josefina Pascual Martínez. Bon dia si no plou, diem així. Si plou també és bon dia. Bueno, pues també donar les gràcies. Compartisc absolutament tot el que han dit les persones anteriors, sobretot el parent de Vicenta. Donar les gràcies a l'Associació per la Memòria Històrica de Quart per aquesta iniciativa de recordar i reivindicar algunes dones del poble pel seu treball que fou tan significatiu en el seu temps i tan valuós a hores d'ara. Per aquesta i per altres tasques que heu portat a terme i que s'han donat una informació molt important al rescatar de l'oblit la lluita dels nostres avantpassats. I el cas és que sí que som netes i nebodes de Fina Pascual i d'Isabel Pascual. Estem així netes, besnetes i rebesneta, la meva Martina. Però no sabem pràcticament res de la tasca que pogueren dur a terme en la seva joventut. D'Isabel sabem que es casà 3 vegades, que viudà les 3 vegades, però que el tercer marit era de Requena i allí se'n va anar a viure i d'allí són els seus fills, els seus nets, i hem perdut el contacte amb ells, amb els dos cosins. I si dic que sabem ben poca cosa, és perquè ja s'encarregaren elles d'ocultar tot. Tot o quasi tot, perquè ma mare sí que ens assabentà d'algunes històries, sobretot de son pare Vicent Lluïna. Sempre hem pensat que la iaia Fina era una dona molt valenta i molt ferida. Quan acabà la guerra i empresonaren a Vicent, ella es quedà amb els seus pares, els sogres majors i 3 fills xicotets. Ma mare contava que anava a visitar-lo de vegades a peu a la presó del monestir del Puig primer i de Sant Miquel de Reis després, per portar-li alguna cosa que menjar. No sé, no m'explique com pogueren tirar endavant. Quan isqué el Vicent de la presó estava molt malalt i mai es va recuperar. I no, Fina no es conta res de les seues il·lusions de la joventut, d'aquest ideal femení que ara coneixem. La por i el silenci eren habituals, però era aquest por i aquest silenci protector, i estic convençuda. Ella va morir en l'any 75. En l'any 75 encara així es empresonava, es matava i es torturava per les idees. I ma abuela i ma mare no volien això per a nosaltres, i ho silenciaren sempre. Però nosaltres encara érem menudes, encara que sí que l'hem conegut a la Fina. Però com la història no se pot amagar del tot, per molt que s'empenyen alguns. Fent un treball jo per a una assignatura d'Història de l'Educació i Pedagogia a final dels anys 80, em vaig trobar amb diverses sorpreses. Ens demanaren que anàrem als arxius d'ajuntaments de pobles a buscar informació, en aquest cas sobre l'educació. Les escoles d'una època. Vaig sol·licitar permís i vaig accedir als lligalls, als pocs que quedaven de l'Ajuntament, que em digueren que tot havia desaparegut en guerra, però quedaven papers. Me donaven permís i vaig arribar a veure actes, instruccions, llistes, papers antics, sense cap ordre. Però vaig adonar-me que en la data de 1908 ja se sol·licitava a l'Ajuntament, des del Ministeri de Madrid, que edificara escoles per als nens i nenes del poble, perquè estaven ubicades en baixos insalubres. Tots sabeu on estaven les escoles d'estiu, les escoles, i era una classe. Diversos actes de la inspecció educativa insistien en això, a l'Ajuntament es recriminaven. Tots aquests papers em van apassionar, però n'hi hagué un que em va sorprendre molt, i va ser que ja en l'any 36, proclamada la República i conforme estàvem en l'any 36,
mirant, vaig veure que hi havia un canvi de denominació, que era que la Junta Local de Primària, que estava formada per mestres, alcaldes, metge i representants dels pares, passés a ser denominada Consell Escolar Municipal. Y allí me vaig trobar el nom de la iaia Fina Pascual y me vas quedar a cuadros. Toma, mi abuela estaba en la junta esta, en el Consell Escolar Municipal. Primera notícia. Com a representant obrera, canviar la denominació de representants de pares a representants del món obrer. I no es va contar mai res. Me vaig sentir ferida en aquest moment. Ostres, per què no mos contaven res? Era una faceta que no coneixia. Estos papers m'ajudaren, vaig fer un treball, no? Vaig conèixer moltes coses més. El llistat de xics, més de 50 en una classe, amb un mestre, home. Les xiques, més de 60 en una classe, des dels 7 anys fins als 14, que era obligatòria l'educació en aquell moment. Els parvus, que anaven tots junts. Les denúncies d'absentisme per part de la inspecció. O sigui, hi havia llistats dels alumnes i que faltaven a classe molts, faltaven un animal a la classe, anaven a treballar, ja els xicotets eren precís anar a treballar. Bueno, doncs això. I contínuament requeriments del Ministeri per a que l'Ajuntament construïra les escoles. Hi havia un llistat de persones, l'Ajuntament se va veure obligat a demanar diners al poble. I n'hi ha un llistat on hi ha cada família 200 pessetes, 500 pessetes, i se veuen els rics generosos, 1.000 pessetes, no sé què. I després l'Ajuntament els ho retornava perquè era un préstec que feien la gent del poble. Costant, aquestes escoles s'inauguren en 1955. O sigui, 50 anys per fer les escoles aquestes que ara ja estan també, les han canviat ja més vegades. Bueno, ma mare és la que ens contà, mentre tingué memòria, abans que l'Alzheimer l'anul·lara, que érem de família republicana, que van ser represaliats, no sols amb la presó del Llario Vicent, sinó de més formes. Per tant, estem molt agraïdes a la feina que feu de l'associació. Si no fos per vosaltres, no sabem què manera de fer. No sé què dir ara mateix. Gràcies per els testimonis als familiars. Ara després eixirem fora i seran ells que destaparan els forats a donar-los a conèixer. I també els familiars de les vocals, ens agradaria que ens ajudaren a destapar el panell que s'ha fet des de l'Ajuntament. Abans de marxar, volíem també agrair altra volta a la UGT perquè han estat darrere de moviments socials, de moviments que avui ens tornen el dret com a treballadors i com a persones, i ens agrada fer aquest moment perquè és una manera de compartir i tenim preparat uns llibres per a fer un intercanvi amb ells que abans de sortir fora ens agradaria també donar-los-lo. Y nosotros queríamos hacerte entrega, como habíamos dicho, cuidado con el cable, de la reedición, que es una reedición. De verdad el libro lo edita la Asociación de Memoria Histórica El Molí, que todos lo conocéis. Le vamos a hacer entrega a los familiares también de un ejemplar a cada uno, y a ellos, aunque ya lo tenían, me decía Lara que el colegio había pedido 2 ejemplares, le dejamos 2 ejemplares más al colegio. Como he comentado antes en mi intervención, que al final la he terminado así un poco acelerada, cuando reeditamos este libro, para nosotros era muy importante el ideal femenil, y por eso lo que es la carátula de los estatutos del carné aparece en la portada como una reivindicación, como un recuerdo de lo que estas mujeres hicieron en ese momento
Y como ha dicho Lara, no solo las presidentas, sino todas las que tuvieron un cargo y las que no lo tuvieron, todas esas afiliadas que estuvieron en la asociación en ese momento, en el ideal femení. Así que gracias a todas ellas por todo lo que en ese momento hicieron, que era mucho más difícil de lo que lo tenemos ahora. Así que os entregamos el libro en recuerdo. Gracias. Vostè mana. Pega estilo ahí. Pega fort. Fort ahí. Ay, coño, que si aplaudo con la agua. Ay, pobre, se ilusiona. A la bachira. Puta, no bueno nada. Sí, que se sembla, sí, que se sembla.